Continuem amb l'exposició del company amic Josep Maria Figueres, doctor en Història, professor d'Història del Periodisme a la UAP, membre de la Junta del Govern de la Societat Catalana d'Estudis Històrics. És autor de nombrosos estudis d'història contemporània de Catalunya, entre els que destaquen 12 periodistes dels anys 30, 1994, el primer diari en llengua catalana del 1999, Premsa i Nacionalisme 2002, Història contemporània de Catalunya 2003, Pau Casals i l'exili el 2007, Entrevista de la guerra el 2007 també, Veus de l'exili, 20 testimonis de la diàspora catalana també el 2007, Periodisme en la guerra civil 2010, Pau Casals, escrits i discursos 2010, Les cròniques de guerra de Lluís Capdevila 2011, etc. Ha estat traduït a l'espanyol i al francès, director de la col·lecció Memòria del segle XX, dedicada a la recuperació de textos de caràcter personal, ha estat professor convidat de nombroses universitats. Convidat també a altres de Mèxic, República Saurí, Costa Rica, Canadà, França i Itàlia. Ha publicat 4 llibres relacionats amb Lluís Companys, El Consell de Guerra Lluís Companys, 1997, amb el sumari, l'estudi i projecció del mateix i les antologies de textos en defensa de Catalunya, Antologia Humana i Política del President Companys, 1998. Lluís Companys, diputat per Sabadell, l'any 2000. I Lluís Companys, contra la guerra, 2014. En l'àmbit periodístic, ha publicat una trentena d'articles sobre Companys a l'Avui, Deia, El Punt, La Vanguardia, El Temps, Sapiens, etc. Actualment prepara l'edició crítica dels 300 discursos que Companys pronuncià durant la Guerra Civil Espanyola i té cura de l'edició de les obres completes de Valentí el Mirall, dels quals hi han sortit 2 volums a càrrec de l'Institut d'Estudis Catalans. A Base, Editorial Base, ha publicat Grans moments de la història de Catalunya, el 2006, i la història de la veu de Catalunya, el 2014. I com a novetat, Lluís Companys, de la revolució social al nacionalisme. Aquí, quan tens la paraula, quan vulguis. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Albert. Anem a començar, hi ha la taula rodona després, per tant, serem molt sintètics i escurçarem un xic la nostra intervenció. Hem estructurat aquesta amb aquests elements, parlarem una mica de la tipologia dels discursos i n'escoltarem un. Veurem després quantitat, freqüència, tipologia també dels mateixos en quant a la seva presentació, no amb el seu contingut, no els podrem naturalment analitzar ni treure'n conclusions i acabarem amb la incidència valoració. Escoltarem d'aquí uns moments un dels discursos que conté la maleta de Companys. Bé, això de la maleta és un dir perquè en realitat no és la maleta, però sí que és d'època, de la documentació que es va endur a l'exili Companys. Aquesta documentació hi ha unes 500 fotografies, 13 discursos i diversos documents. Es va poder comprar, està a l'Arxiu Nacional de Catalunya, i en aquesta documentació hi havia un caset que vaig poder escoltar i vaig adonar-me'n que era la còpia dels CDs d'època, dels discs que no eren de vinil, sinó de pasta que hi havia a l'època, en el que hi havia aquests discursos. I un d'ells és el següent. Aleshores, amb l'estudi que estic en curs, cada un dels discursos conté una contextualització, la base de l'explicació del que representa i significa, i després les fonts, que són bàsicament la premsa. I en aquest és el del Parlament de Companys que escoltarem per començar abans de l'exposició que faré. Podem posar el track 3 d'aquest CD? Avui, amb la carícia del sol, se realitza la gran desfilada, que és l'inici de la formació de l'exèrcit regular del poble català. Dintre de la nostra ànima,
silencio. Prometeu per l'honor de les vostres companyes, de tots els esforços i tots els sacrificis per vèncer el feixisme. El feixisme és un retrocés de la civilització. Podem posar el track 2? Catalunya. Visca Catalunya. Visca. Sí, sí, corre.
mostres dels discursos. N'hem escoltat un, diguem-ne, dels radicals, abrandats, directe, això que aquest matí l'Arnau González ens parlava del GES, o que el Jordi Pomés ens parlava de la força de l'Oratòria, o que tots els que coneixen els textos han vist que no són els textos intel·lectuals, sinó que són uns textos d'un polític que es vol acostar a la ciutadania. Estic intentant cercar una fotografia de cada un dels discursos i aleshores, en aquest cas, veiem una imatge al Pati dels Tarongers, hem escoltat les campanes, i per tant doncs, aquí veiem en Batista Roca i en Companys en aquesta imatge. Els discursos, per tant, de Lluís Companys que tenim seran, per una banda, discursos governamentals, discursos d'una situació bèl·lica, i com a tal situació bèl·lica seran fruit, com remarcava del professor Balcells, seran fruit també d'unes circumstàncies especials. Sempre d'una fidelitat absoluta al govern de la República fins a l'últim moment, com s'acaba d'explicar, amb el lliurament del tresor i amb el que fa referència a l'obediència fins a gairebé, en aquest sentit, el ridícul. I Companys, per tant, tindrà en la paraula la seva força i en el gest la seva grandesa. No són uns discursos intel·lectuals, aquells discursos de dues, tres hores que fa d'Azaña, aquells discursos del matís que fa de Nicolau d'Olbers, seran o els discursos de la propaganda in extenso que fa de Marcelí Domingo. Seran uns discursos, en general, breus, uns discursos contundents i uns discursos en el que es mostra en aquesta situació. Situació que no hem d'oblidar que hi ha una censura a tres nivells de premsa molt alta. Una censura, primer, que és l'autocensura del periodista, que arriba a uns extrems gairebé escudicidors. Quan s'assassina amb el periodista Josep Maria Planas, els seus companys de la Publi no poden fer-ne no ja la necrològica com Déu mana, sinó no poden fer-ne ni un simple comentari. Hi ha por, autocensura. Una segona que serà la pervivència de la censura de la Generalitat, que havia tingut des de la República com a competència i des de l'adveniment de la República com a competència, i després ja l'assumpció d'una censura de militar. Censura militar que serà amb la presència de blancs, de textos negres, i això es podrà veure pràcticament en totes les publicacions, aquesta presència. Pues també hi haurà el procés d'incautacions en què pràcticament tota la presència de dreta, ja duc de centre, serà apropiada mano militari per als partits que no tinguin impremta i que per tant voldran tenir una impremta i s'apropiaran d'un diari. En algun cas arribaran a estrafer el nom, com és el de la Veu de Catalunya, que continuarà el diari de dretes amb el mateix nom, però que serà per diverses mans fins que van ser portaveu de la CNT, que quan voldrà el tancarà perquè ja en té d'altres, com puguin ser la Sole, com pugui ser el diari en català a Catalunya. Aquesta censura de premsa existent i la nova propietat, el cas de l'avantguàrdia de Negrín, del qual diuen que fa més mal el catalanisme que una divisió, etc., farà que la presència de Companys amb els periodistes sigui constant. Hi ha una continuïtat del periodisme pràcticament diari i els periodistes s'especialitzen. Un periodista va cada dia a la comissaria general, un altre periodista dels jutjats, un altre periodista de l'Ajuntament, un altre de la Generalitat. Els periodistes de la Generalitat sempre tenen els mateixos, per tant, comencen a conèixer. Hi ha una familiaritat. A part, els periodistes coneixen l'època taquigrafia. Això vol dir que hi ha una gran possibilitat de fidelitat. Possibilitat de fidelitat en la reproducció de documents i també cal dir que els diaris no tenen la simplicitat actual, sinó que són in extenso. Els diaris són de gran format, llençol, molts d'ells, altres són format foli, com pot ser l'ABC o el Correo Català o el Diari de Barcelona, però hi haurà els diaris que tindran set columnes, com La Humanitat o com a Última Hora, set columnes, un cossis, i vol dir que cada pàgina del diari equivale a una revista. Sempre dic que la pàgina d'art de la Veu de Catalunya equivale a una revista d'art, o que la fulla agrícola de la Veu de Catalunya equivale a una revista agrària, perquè hi ha 3-4 articles, 4 o 5 fotografies, i per tant, més informació en una pàgina de diari que en una revista. Aquests periodistes, per tant, també tenen una articulació de treball en comú. M'he trobat mirant tots els diaris i analitzant els textos de què moltes vegades és el mateix temps. En algun cas són copiats del comunicat de premsa que facilita la mateixa Generalitat o Comissat de Propaganda que dirigeix el Menmi de Villers, o en altre cas són periodistes que s'ho poden passar. En algun cas traspassen les paraules en llenguatge més pulcre, el cas de refinament lingüístic de La Humanitat o de la Publi és evident, en altres cas notes divergència en el llenguatge. Sí que trobarem, per tant, aquesta presència
de la censura, aquesta presència del coneixement dels periodistes i aquesta tipologia dels diaris. Tot plegat, per tant, permetrà que la premsa pugui ser una font fantàstica, una font d'una gran quantitat de material. He analitzat, i encara vull seguir doncs, paulatinament mirar-ne més, i altres més a fons, els diaris de Barcelona, diaris de Madrid, diari de l'exterior, que trobes també moltes dades, diaris especialitzats i també, per exemple, aquest discurs al qual al·ludia el professor Balcells, és en la jornada de Nova Economia i que el públic integra com si fos un Parlament, com si fos un article, el butlletí de la Conselleria d'Economia. És a dir, mirant a moltes publicacions, fins i tot els butlletins del FEDON, que també ha estudiat la professora Mirta Núñez Díaz de Valar, mirant també els butlletins del FEDON, trobes a vegades salutacions, imatges, etc. O mirant en publicacions de tota tipologia, des de la gran revista, dic gran per la qualitat formal i per l'impacte, Mi Revista, o bé altres publicacions que apareixen. També hi ha els actes, diguem-ne, públics, oficials, que veiem amb Auditores, amb les grans visites que es fan a la Generalitat, amb un company somrient, feliç, o també amb altres, la guerra ja ha avançat, el cansament es nota, o amb altres, acompanyat de Carme Ballester, amb altres, en aquest cas, és amb la visualització d'una... d'un documental de guerra, Catalunya Màrtir, que després es projectarà en un cine de París, com explica el Mendy de Villas en un article a La Humanitat, i que per tant hi ha un passi privat per mostrar el que està fent els bombardejos a la ciutat de Barcelona. S'utilitza la ràdio. S'utilitza la ràdio fins a l'extrem que es posa un aparell de ràdio, un despatx, al mateix Palau de la Generalitat. I Companys tindrà una gran presència de la ràdio. Utilitza, com vostès han escoltat, d'una forma modular, molt bé, sap connectar. Situem-nos sempre a l'època, no hem de jutjar amb els ulls actuals, amb les orelles actuals, hem de jutjar amb l'època, i per tant ell treballa en aquest sentit, la veu i l'emoció. La imatge dels punys tancats és una expressió, hem vist moltes fotografies de Centelles del míting de la Monumental, amb multitud de discursos, cartells, etc., en el qual encarna emoció. I aquesta emoció vol dir que és tot flama, tot expedit, tot el que seria abrandament. Per tant, no esperin un refinament actual, sinó que esperin la connexió amb el que és la realitat. Realitat que és donar codatge a les columnes que marxen al front, de voluntaris, donar empenta als ferits en els hospitals de guerra, donar, per tant, aquella paraula que hom està esperant. Els discursos, en algun cas, s'han publicat com a quadern, algun dels importants, el del Parlament, el de Macià del desembre del 36, etc., però la majoria són difosos en el comunicat de premsa, que és una publicació especialitzada que es lliura en els periodistes i que, per exemple, en el cas doncs, de que explicava el Padre Reguer del diari Euskadi al Parlament relacionat amb l'afusellament de Carrasco i Formiguera, jo no l'he vist a cap diari, però sí que apareix en aquest comunicat de premsa i d'aquí el treuen a altres publicacions. Aleshores, en aquest sentit, les publicacions diàries, especialitzades, etc., ens poden donar un valor dels discursos i del que signifiquen. Notin que de discursos i adengues públics n'hi ha només 51, són pocs. Tenim, per tant, només 51 discurs. Això vol dir que no hi ha massa una profusió. Companys, és dels pocs governants que ha estat tot el conflicte present. Des del començament, amb una previsió fantàstica, perquè troben la documentació del capità Pedro Valdés i, per tant, hi ha unes reunions preparatòries i poden organitzar molt bé el que s'ha de contrarrestar aquesta, diguem-ne, superioritat d'armament militar. I també Companys anirà a la central, que serà a la Via Laietana, anirà a la central a tenir el que en diem a cèl·lula de crisi o gabinet de crisi o control d'aquest procés d'aturament del cop militar. Hi haurà només que hagi localitzat i que surtin publicats 51 adengues. En algun cas no he trobat referències, però aleshores he volgut ampliar i per tant he volgut recollir-ho tot, tot el que és de Companys públic sobre la Guerra Civil. I, per tant, he recollit també 16 al·locucions radiofòniques, en algun cas són discursos i no els considero com a discurs, que en algun cas és reproduït a la ràdio, o en algun cas és també una petita meravella. M'explicava Teodor Garriga, me l'ha guanyat Teodor Garriga, i també a les seves memòries, no recordo ara si ho explica, en el llibre La meva vida i Ràdio Associació de Catalunya, explica Teodor Garriga a les seves memòries com van fer
la gran iniciativa de la manifestació, una de les grans manifestacions que hi va haver, la gran manifestació per l'Exèrcit Regular Popular, com instal·len a diversos indrets de Barcelona uns estudis mòbils, que és una epopeia, o com tècnica, o com no existeix magnetòfon, no existeix caseta, etc., i com en reprodueixen materials. Ell em va reproduir, i sospito que els discursos que s'emporta companys venen d'un obsequi que li fa Teodor Garriga amb ell, perquè Teodor Garriga és el qui posa també la iniciativa amb Ràdio Associació en aquella nota que diu: no temeu pels bombardejos catalans, que la Generalitat vella per vosaltres. I llavors hi va dir amb els tècnics, diu, no feu la dues cades perquè es poden equivocar, com així va passar. I van fer amb un to comunístic i van girar la cada, van posar el que era, doncs, ja ha passat el perill i tal. I diu, jo van posar abans quan perquè passés el bombardeig, perquè el bombardeig. Però ell era una persona com l'Eduard Rifà, experta en ràdio. La ràdio tenia un gran predicament, no hi havia aparells, els aparells eren molt cars, volien 5 pessetes, es podien fins i tot comprar a terminis, però sí que tenien una audició, com a l'epidèmia moments de la televisió, que s'escoltava col·lectivament a través d'altaveus dels pobles o s'escoltava en grup en el qui era l'afortunat, un bar, un casino, o que la família que ho podia tenir. Per tant, tenia un impacte social. I també els escriptors utilitzen. Joan Alavedra té la secció El fet del dia, que en fa d'un llibre. Josep Carner té la secció Confidències, que les publicarà després a Catalunya, la revista de Ràdio Barcelona, etc. Hi ha una gran abundància de declaracions, 77. Per tant, no són exactament discursos, però sí que ens ajuden a entendre els esforços que fa de companys, malgrat la censura de premsa que l'afectarà i malgrat les limitacions, perquè no tot ho podrà dir, parlarà moltes vegades en clau, però tothom entendrà, doncs, quan vol dir fora grupets, vol dir que s'han acabat els comitès, o bé, per exemple, d'aquests de la Fatadella no en parla, però que després ajuda a prendre decisions de tancament. Intervencions parlamentàries són les mínimes, telegrames que es facin públics, tot i que n'hi ha moltíssims, però que es facin públics, n'he localitzat 32, articles de premsa només un, i cartes públiques, salutacions, autògrafs, endreces, etc., una cinquantena. Aquestes 250 peces crec que ens donen una imatge del que és el Companys de Guerra i que ens poden donar llum sobre aquest comportament. Si això ho ubiquem conjuntament amb el que és la tipologia de formal, aquest to que hem escoltat, abrandat, apassionat, directe, contundent, que modula segons la tipologia tant del públic com del moment. Hem vist que era molt diferent aquest to amb un públic reduït, al pati dels Tarongers, amb aquesta altra, doncs, amb una multitud, però no abusa, només hi ha tres discursos molt llargs, no abusa de la paraula i a vegades és simplement breu i lacònica, però diu el que espera escoltar aquella població que està en guerra i que, per tant, contempla amb incertesa l'evolució de la vida. El seu vocabulari és un vocabulari popular, ple d'incorreccions gramaticals, hem escoltat una de més, etc. És, per tant, un llenguatge planer, directe, senzill, i que ja recull tota la seva oratòria. Com ha explicat en Jordi Pomés, s'havia tipat, és el míting, és el l'orador que fa més mítings per la creació d'Unió Rabassaire de Catalunya. Quan es fa la gràfica es veu que pràcticament cada setmana 2-3 mítings fa i pràcticament a totes les ciutats. Aquesta experiència, en canvi, desconeixem la seva labor com a advocat, que tenen una facilitat de paraula, d'oratòria notable, però la desconeixem, no s'ha conservat papers, però sí que coneixem alguns dels mítics, sobretot perquè es fan extractes pel diari El Diluvio, sí que coneixem la tipologia dels seus mítics i també de les intervencions parlamentàries. Per tant, entre les intervencions parlamentàries dels anys 20 i 30, els mítings dels anys 20 en els anys de la Guerra Civil té, per tant, un bagatge d'una plenitud, podríem dir-ne, com a orador. Gens intel·lectual, però molt directe. Diu el que ha de dir, paraula precisa, just, i utilitzant una paraula de moda de l'època, són vibrants. És a dir, surt sigui l'homenatge a la idea que li tindrà una devoció absoluta pràcticament al llarg de la seva vida, o sigui en situacions precises, l'11 de setembre, o bé, doncs, amb aquesta manifestació que deia l'Exèrcit Popular, dirà el que el públic vol escoltar. És la paraula vibrant. I per tant s'ha de, doncs, molt cenyit amb aquesta situació. Els seus discursos tenen una incidència relativa en funció de la tipologia del mitjà. No és el mateix la humanitat o última hora, afins, que treball,
més prudent i més allunyat, Soledat Obrera, molt més allunyat, o La Vanguardia, que recull més els, diguem-ne, institucionals. Cada mitjà en farà una lectura. I per la seva projecció, per tant, sí que tenim constància de... M'ha agradat recollir de totes les persones que conec i que van viure a l'època com ho van escoltar, i per tant algun em va dir doncs, que no li interessava, altres doncs, com la Teresa Pàmies, quan vaig voler identificar la veu, doncs sí, sí, és la mateixa veu de Companys, ho sabem també perquè hi ha una filmació única que es conserva en veu i so, i per tant l'he identificat, el mateix Teodoro Garriga m'ho va precisar en detall, i es conserva, per tant, aquest sentiment anys després que em van dir les persones a les quals ho vaig anar preguntant, de la paraula seria devoció, s'ha dit abans, fervor, seguiment, i té un mitjà, té un seguiment en funció de la ideologia dels mitjans de més o menys envergadura. En quant al format, hem de dir que la majoria, un o dos casos són llegits, o tres, o molt pocs, però la majoria són en directe, breus, espontanis, simples, ingenus, i responen amb aquesta concepció bèl·lica. L'any 36, no ho passaré tot perquè els 30 mesos de guerra són equivalents en aquests, però sí que podem veure, un passant només dos mesos, una tipologia en la qual es pot servir pràcticament dia 1, dia 4, dia 10, dia 13, dia 13, 17, una constància en la presència pública de Companys. Companys fora d'un parell de constipats, d'un viatge que fa de privat a Bèlgica i d'una estada breu a València, d'una estada més llarga a Madrid i d'un viatge al Front de Dagó, d'una sortida a Sabadell i d'una altra sortida als Infants de Colònies, pràcticament no surt de Barcelona i està in situ. Tindrà diversos desplaçaments a vivendes, del Palau de les Eudes, etc., però ell tindrà una constància. Per tant, podem veure en aquest mes d'agost doncs, com en el lloc on hi ha de ser, ell hi va. I ell hi va en aquesta perspectiva doncs, d'entrevistes, no n'hi ha moltes, d'entrevistes de periodistes, tot i que tenen una gran significació perquè surten projectades, i per tant podem trobar aquesta abundància, com assenyalava abans, de declaracions i missatges o materials diversos. Hi ha només aquesta cinquantena de discursos estrictes. Hi ha una voluntat d'acostar la guerra als ciutadans, donant sempre que pugui, amb prudència, donant informació. A vegades callarà i també caldrà fer una lectura dels silencis o bé una lectura de les al·lusions, del llenguatge críptic, de les, diguem-ne, inferències en aquesta realitat. La Vanguardia, que té una presència gràfica constant, altres periòdics que també ho tindran, com el Dia Gráfico o com el Diari de Madrid Ahora, veurem doncs, aquest company que surt i que té, aquí veiem el diari La Humanitat amb aquest fedit, hi ha una difusió dels periòdics en retard, però els periòdics se segueixin llegint al marge que tinguin dies, amb l'avorriment del Frente Perezoso que deien de Dagó, o amb els diaris que són enviats a hospitals, casinos, casernes, etc. I quan se vulga incidència, tornem a veure aquí a Lluís Aymamí Baudina, la primera bomba que es pot fabricar amb les indústries de guerra. Per tant, qualsevol gabinentesa és projectada, salutació al capità Molino, etc. Sembla que és el Saló Gòtic, la capella al Palau de la Generalitat mateix, i per tant, doncs, arreu hi és, des d'una rebuda, la del vaixell Ciadanin, o la posterior, la del vaixell rus Rion, en el qual s'organitzen doncs, concentracions, trobades, i la paraula doncs, de Companys serà precisa quan pugui aparèixer aquest acte. Veiem dos paràgrafs només, i contundència, precisió. Us prego expressar la profunda gratitud del poble català i espanyol, no es pot dir res més, així com la del govern de la Generalitat i el de la República, per aquest missatge, i obsequi no tan sols per la normalitat, fantàstic. És, per tant, d'una precisió absoluta que connecta amb l'acte. No hi ha el barroquisme tan present en molts polítics, no hi ha la... l'abundància de matisos, sinó que hi ha en aquest cas doncs, la contundència. A la tomba de Companys, en l'homenatge, s'està preparant el micròfon, sí que serà un gran discurs, s'ha editat posteriorment, algun dels discursos s'ha publicat posteriorment en anglès, en francès, i encara el conserven biblioteques de les universitats dels Estats Units i d'Anglaterra, i en aquests discursos que són editats per la Generalitat,
apareix doncs, un text llarg, però és excepció a una tònica. Lo normal són textos breus i que aleshores doncs, es comenta en funció de la tipologia del diari. Més espai en els diaris afins d'Esquerra, menys poc o d'Estat Català, el Diari de Catalunya, o més brevetat en els altres. I també les al·lusions. El president de Companys da cuenta de algunos hechos lamentables ocurridos en Pueblo de la Ribera, que titular suspendria avui a qualsevol periodista. Què diria el titular? Matant-se en la fatadella, és a dir, donaria aquesta contundència. No es pot fer. Sí que hi ha la presència de Companys, l'extraordinària revista que els aconsello si la poden veure, que és una delícia, els quatre números que hi ha a Arca, de la pàgina web de la Biblioteca de Catalunya dedicada a la preservació de la premsa, la podran veure, és una revista extraordinària. Aleshores hi ha aquest autògraf. Com podem trobar aquesta mà tancada, no tant pel puny, sinó per voler expressar la contundència en els seus mítings. És la persona que es lliura, la persona que es dona. Tens Aventura Gassol, tens Pissunyer, tens el que seria tot el conjunt de personalitats que s'hi vinculen, però ell és la paraula. Ell és el qui encarna l'expressió de la multitud. El trobem a Pins del Vallès, a Sant Cugat, en el primer camp d'instrucció en el qual doncs, hi participa, i el mateix dia en farà dos, anirà després amb una festa de l'esport que també té unes connotacions de sanitat, de joventut ferma, en llenguatge d'època, i sempre doncs, de multituds. Els textos, per tant, són uns textos contundents. Veiem aquesta imatge, la de les mans, la de l'expressió, i ella el que vol també és donar consignes, lemes. Sempre hi ha una frase que repeteix, una frase que el periodista copsa i que després projecta, i que per tant és el que palesa aquesta transformació que en aquest últim llibre batejo del que seria el Companys, diguem-ne, que és catalanista, el Companys ja plenament nacionalista, que acabarà dient per Catalunya quan mori. Per tant, ni república ni similars per Catalunya. Visita el Front d'Aragó, darrere el Men Midevilles, i quan s'organitzen amb un comissariat de propaganda que té recursos i que l'any 37 fa una acció extraordinària, el 38 s'afablirà per les dificultats de tot tipus, des de la falta de paper fins a falta de recursos o militarització de personal, però Companys vol ser present i hi serà. Aleshores, en aquesta visita al front de Dagot tornem a trobar-lo a Casp, multituds desfilen tropes en el seu pas, i és doncs la voluntat d'explicar-ho. Aquí veiem amb el gran aliat que tindrà la República, l'únic aliat incondicional, que serà los Estados Unidos Mexicanos. El cònsul Gómez de Maganda, Alejandro, del cònsul li publica. Apareixen set llibres d'autors catalans, d'autors mexicans de Barcelona durant la Guerra Civil. Ell publicarà Gómez de Maganda un llibre que deia Espanya Sangre. Pietro, l'ambaixador, el cònsul general, consulat cada passa per seria llarg amb un altre rang actualment, però que es dona una escultura a Cárdenas, escultura que he tingut la sort de veure personalment quan està a la casa de la viuda, pobreta vam dir, de la viuda del general Cárdenas, doña Amalia Solórzano, i aleshores en aquesta escultura encara es conserva la placa que han tingut la precaució d'anar-la i el cuidado i l'estima d'anar-la netejant, com en català els hi ha la placa que diu a Mèxic, a Cárdenas, la gratitud pel seu suport, suport diplomàtic, suport material, suport de voluntaris i sobretot suport, que no ho sabien en aquell moment, suport posteriorment de l'acollida, va ser incondicional. Doncs hi ha un acte al Palau de la Generalitat d'Agraïment a Mèxic i aleshores també diu unes paraules. Són paraules precises i que les trobem pràcticament amb aquesta voluntat que voldria constatar de ratificació. Intensa solidaritat de Catalunya República, sempre ho diu. I quan actualment des de les instàncies d'Esquerra es parla tant dels drets socials, Company, paladí com els que han tingut la paciència d'estar tota la jornada d'avui, dels drets socials, sempre deia el mateix. Dels drets socials i dels drets col·lectius. Drets socials individuals i dels drets col·lectius. Ell no els van posar en contraposició, ell els feia complementaris i indissolubles. Els drets
algun pot dir drets territorials i els drets individuals. Per tant, feia aquesta lectura sempre des d'una fidelitat. És a dir, que pot constatar com els processos de col·laboració amb Espanya han estat globals. Em vaig sentir dir, a propòsit d'un dels meus llibres fet en castellà a Madrid, Madrid en guerra, davant de 30 periodistes, com el presentador, un conegut assagista i autor d'un llibre sobre les artes i les letres durant la Guerra Civil, Andrés Trapiello, que encara parlava de la covardia dels catalans. Ja ho ha dit molt bé el professor Balcells. 30.000 lluitant. Jo li vaig contestar dient, mira els morts i ferits que hi va haver a Madrid, que hi havia un germà del meu sogre, només li dic això. Mira, i es va haver de fer la llar dels catalans a Madrid per poder-los acollir. Mirem els morts i aleshores parlem o no parlem de covardia. Els textos d'aquests diaris, com els he comentat abans, doncs, poden ser íntegres, ens poden donar a conèixer aquest valor. Més que moltes vegades la documentació. Sempre dic que de Catalunya van marxar trens de documentació cap a Salamanca i estan tornant, i en compte gotes, furgonetes. Què ha passat amb l'altra documentació? L'han cremada, no els ha interessat. I podríem conèixer episodis tan singulars en la història d'Europa com són les col·lectivitzacions de fàbriques estudiades, però no globalment, exhaustivament, per Albert Pérez Badó. Podríem conèixer multitud d'aspectes innovadors en el que, per exemple, doncs, ministres anarquistes del govern, etc., tota aquesta documentació que no els interessava per la repressió la banca demà i avui ens serviria per tenir la història. Però clar, s'usa la documentació, com explicava molt bé, s'usa la documentació en finalitats polítiques. Això fa l'any o no, per tant, ho cremem. I aleshores desapareix. Trobem doncs en la premsa tot aquest material des d'una manera que jo voldria posar també l'èmfasi. No es converteix en símbol per l'afusillament, ja ho era durant la Guerra Civil per aquesta residència, pels 6 d'octubre, que tenen una altra tipologia i una altra manera d'entendre'l, si no tenim temps i no ens hi podem estendre, però que arribarem fins al final amb aquesta voluntat que hi ha de entendre el que és la percepció de la fidelitat amb uns principis i que ell doncs continua. Segurament, si no hagués hagut la família, tot i que són preocupacions, però es manifesta, ell es fa responsable, ell es quedaria en el despatx que té al Palau de la Generalitat i, per tant, aquests 250 textos diversos, dels quals una cinquantena de discursos, ens permeten conèixer el company de la Guerra Civil a través d'un material. Un material que voldria complementar amb l'edició, amb la fotografia de cada lloc, també amb la repercussió que té de projecció, és a dir, el discurs que és posat dins de cada mitjà i que té també reproducció amb altres tribunes. És a dir, el que surt publicat en un diari a vegades surt projectat amb altres diaris, sobretot de França, de Mèxic, etc. I per tant doncs, apareix aquesta diguem-ne projecció, aquesta irradiació. I també, finalment, constatar com altres materials poden donar també llum. Un d'ells serà l'agenda del president. Agenda del president, que serà la relació de les visites que té cada dia. I això ens pot veure doncs, que aquelles persones que el van a visitar, doncs sabem tots els dies que Jaume Miravitlles el va visitar o que l'alcalde de Barcelona, etc., perquè cada dia té 4 o 5 visites. I això ens permetrà, entre els discursos i l'agenda, fer una composició del paper que va tenir Lluís Companys. Res més, moltes gràcies per la seva atenció. Farem una pausa i d'aquí 15 minuts de rellotge començarà la taula rodona que tanca aquesta jornada.